El debat sobre els horaris laborals i la conciliació familiar és ben viu aquest 1 de maig. Una de les propostes que hi ha sobre la taula és la d'adaptar-se a l'horari europeu. Però què suposaria exactament? Doncs entrar a les 8 o les 9 i sortir a les 4 o les 5. I al migdia, 3/4 d'hora, per dinar. Des de l'Observatori Dona, Empresa i Economia han fet un estudi que concreta els beneficis d'aquesta reforma horària, entre els que destaquen menys presencialisme al lloc de feina, més productivitat per a les empreses i, concretament en les dones, poder desenvolupar la seva carrera professional sense renunciar a l'educació plena dels fills. De fet, el 39% de les empreses catalanes ja apliquen actualment l'horari laboral europeu. A Ecom, una empresa que es dedica a promoure la inclusió de les persones amb discapacitat física, fa anys que aposten per la flexibilització horària. Per exemple, dels 5 dies laborals, 3 són en jornada compactada i només es treballen 2 tardes, les que els treballadors escollin. El tema és que cadascú se senti dintre, òbviament, d'una relació de confiança, doncs que es pugui adaptar a la seva realitat. Ecom forma part de la xarxa NUST per la reorganització del temps a la feina. A través de debats busquen noves fórmules, com per exemple la de crear un banc d'hores de feina en el qual cada treballador decideix, d'acord amb l'empresa, quantes hores treballa cada dia, cada setmana o cada mes i les compensa al final de cada període. Sigui a través de la flexibilització o de l'horari europeu, el que sembla clar és que per gestionar el temps laboral d'una forma més coherent és necessari un pacte que impliqui tota la societat. La voluntat és de flexibilització i adaptar-nos a les persones. Ara, adaptar-nos a l'horari europeu, si es fa, ens hem d'adaptar tots, no és només les empreses. Vull dir, hauran d'anar de la mà a les escoles, hauran d'anar de la mà als horaris de comerços, etc etc. Que és un canvi cultural molt gran que haurem de veure com es pot fer. Un horari que afavorís a homes i dones per poder ser més responsables amb l'educació dels nostres fills.